Hola, com esteu? Avui us vull ensenyar a fer capses d'olor per estimular el sentit olfactiu dels peques i les peques de casa. Jo tinc aquest tipus de capsetes, però podem fer servir també rotllos de paper de vàter, d'acord? I per fer les olors podeu triar entre olis essencials, vi, espècies. Jo tinc canyella, pebre i farigola del poble, que fa molt bona olor. I si no, també podeu ficar alguna bosseta d'infusions, per exemple de la camamilla. La camamilla també fa molt bona olor. Com veieu, jo ja n'he preparat alguna. Tanquem bé les dues bandes i li fiquem un tros de cinta adhesiva per dos motius. Primer, perquè no surti el que hem ficat a dins, i segon, perquè no s'ho fiquin a la boca. Quan ho tenim tancat, fem uns foradets perquè surti l'olor. Jo tinc canyella, pebre i farigola. I aquí faré un de camamilla i un de romaní, perquè veieu com es fa amb infusió i amb oli essencial. Per fer els forats he fet servir un compàs. Foradem el rotllo de paper de vàter dobleguem una banda i dobleguem l'altra. Quan ho fem amb infusió no hi ha tant perill que surti. El fiquem cap a dins i tanquem l'altra banda. Primer un costat i després l'altre. Aquí tenim camamilla i li posarem una miqueta de cinta adhesiva. Ara bé, com ho fem amb l'oli essencial? Doncs agafarem una mica de cotó li posem unes gotes i cap a dins. Que vagi molt bé. Fins aviat. Un petó.